La pesca és un d'aquests esports que encara no estan valorats a nivell social com es mereixen. De fet, segur que molts habitants de Pineda de Mar no saben que la seva vila és campiona de Catalunya en 3 categories i que aquesta última temporada van quedar tercers del món. El Club de Pesca Pineda de Mar porta 14 anys recollint premis i intentant difondre l'art de la pesca entre el jovent. De fet, ja fa 9 anys que organitzen un curset de pesca a l'estiu per nens de 3 fins a 16 anys, on els ensenyen les tècniques bàsiques de la pesca. Els dies 11, 12 i 13 de setembre, a les platges de Pineda, s'ompliran de canyes, ja que tindran lloc al Campionat d'Espanya de Pesca de les categories infantil, juvenil i femení. Des de Maresme Esport us desitgem bona pesca. Aquest cap de setmana, les platges de Pineda de Mar seran la seu del Campionat d'Espanya de Pesca de les categories U16, U21 i femení. La gran festa començarà el divendres 11 a 2:45 de la tarda amb una desfilada de les 11 comunitats provinents de tota la península. La desfilada sortirà de l'Hotel Montpalau per acabar a l'Ajuntament de Can Coma. Cada un dels 140 competidors comptarà amb 20 metres i es distribuiran al llarg de la costa, des de Poblenou fins a Santa Susana, amb l'objectiu d'aconseguir la peça més gran. Que els ecologistes no pateixin, un cop pescades les peces es retornaran al mar. Un cop passat el campionat, el club tornarà a la calma i podrà centrar-se en els seus projectes, un dels quals és la creació d'una escola de pesca per poder seguir transmetent la seva passió per aquest esport, encara minoritari però amb un públic fidel.